That's Kurdish from the city of Süleymaniye, which is in the southern Kurdistan, the northern part of Iraq. And I'm here to put a face to the many tragedies that is happening in northern Syria due to the Turkish invasion. There are thousands of people being displaced today. As we speak, there are bombings being happening by the Turkish military. Children are being killed, and it's all under the facade of going towards terrorists. They're saying that Erdogan, the president of Turkey, is saying that they're doing this offense just to attack the terrorists of PKK and YPJ, but they do not exist in these civilian areas. And so we are here to protest the invasion and also the participation of the Spanish military in this region, as both of them are part of NATO, and we are here to put an end to it and to say that we will not stand for it anymore. Después de la pelea que dieron los kurdos contra el Daesh, hoy Europa solamente hizo un llamado a que cesen los bombardeos, pero nada más. ¿Crees que Europa está respondiendo como debe ser a esta situación? As much as they can, but we want peace. We don't want any more fighting. Many have already died. About 11,000 Kurdish people have already been killed, as well as the Syrians and Yazidis who have been fighting in the YPJ, YPG, every single militia faction that we have. If Europe could just stop the bid that they're putting towards Turkey, but Turkey wants to join the EU, if they could put an end to it and say enough is enough, that's what we want. We want support from any group, US, the EU, whoever, because we do not want to die anymore, we just want to live in peace. Bé, nosaltres estem aquí en solidaritat amb el poble kurd perquè s'intenta fer un genocidi des de l'estat turc en contra de la pròpia organització del poble de Rojava, i nosaltres estem aquí en solidaritat perquè pensem que la seva lluita és molt semblant a la nostra, i primer perquè és de justícia, i segon perquè si ells vencen també a nosaltres ens ajuda a vèncer la nostra lluita. Creus que Catalunya d'alguna manera hauríem de pressionar els interessos turcs per evitar aquesta ofensiva militar? Sí, de tot. Vull dir, hem d'intentar, perquè si no corren risc, doncs, corren risc la situació del poble de Rojava, i doncs poden aniquilar-lo. Ells van ser molt valents en el moment en què es van enfrontar Daesh, i ara després els han deixat sols. I això nosaltres hem d'intentar, també el govern, nosaltres i el govern, a fer pressió perquè en contra del govern turc. Per això estem aquí. Xinjiang Azadi! Xinjiang Azadi! Avui dia X, el moment ha arribat i la guerra ha començat. Fem una crida a la revolta per defensar Rojava. Les forces imperialistes han decidit anar a la guerra. Les tropes de terra estan onejant les banderes de Turquia i d'Estat Islàmic. Però la decisió no s'ha pres solament encara, sinó també a Washington, Moscou, París i Berlín. Des del seu inici, la revolució de Rojava ha estat una revolució internacionalista. Una revolució no només per l'alliberament de la població kurda de Síria, sinó també per l'alliberament de l'Orient Mitjà, de segles de colonialisme, opressió i dictadures. I ha estat una revolució internacionalista, perquè moltes internacionalistes s'hi han unit. El front de batalla contra l'Estat Islàmic i el feixisme turc, ajudant als hospitals, plantant arbres i treballant per construir una societat democràtica i ecològica, basada en l'alliberament de la dona. I moltes revolucionàries s'han unit a la lluita, venint de tot el món, perquè la revolució síria ens ha ensenyat a totes que un altre món no és només teòricament possible, sinó que en realitat ja s'està construint en el dia a dia. Fa poques hores, l'estat feixista turc ha iniciat la seva operació d'ocupació sobre els territoris alliberats del nord-est de Síria. Avions de guerra turcs ataquen els pobles i viles de Serekaniya i Girespi. Camijlo, Derik i molts altres indrets al llarg de la frontera es troben sota un intens foc d'artilleria. Les forces d'autodefensa de la Federació Democràtica del nord-est de Síria estan responent als atacs de les hordes de feixistes amb severitat. Centenars de milers de combatents i de població civil al seu costat estan preparades per lluitar fins al final. La situació és clara. Fem una crida per la resistència global. Fins i tot quan ens estem enfrontant al segon exèrcit més gran de l'OTAN, amb milers de grups islamistes com a Car de Canó, sabem que darrere aquesta revolució
milions de revolucionàries, amigues i germanes resisteixen dempeus. I amb totes elles i amb totes vosaltres convertirem la protesta política en resistència, fins que no hi hagi més exportació d'armes a Turquia, fins que el règim feixista turc sigui derrotat. Avui ha arribat el moment de demostrar què hem construït durant els últims anys amb companyonia i internacionalisme a tot el món. Avui ha arribat el moment de tornar a posar en pràctica un cop més l'internacionalisme, defensant la revolució. I a través d'aquesta defensa defensarem les nostres esperances, somnis i il·lusions. Visca la revolució de Rojava! Visca!